Avui coneixerem el Pere, un nen ple d'energia i somnis, i el seu millor amic, el Rufus, un gat taronja molt aventurer. Però atenció, perquè aquesta no serà una nit qualsevol. Serà una nit màgica, plena de misteri i aventures. Preparats? Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos un conte molt especial, el misteri del tambor perdut. Ens acompanyeu? La nit abans de la festa major de Sant Cugat, en Pere es va despertar en sentir un soroll estrany. Bum, bum, bum. Semblava un eco llunyà, com si un tambor bategués en la distància. Va obrir la finestra i va mirar al carrer. Tot estava en silenci, però en Rufus, que dormia als peus del llit, es va aixecar d'un salt, amb els ulls ben oberts i la cua rígida. Alguna cosa no anava bé. L'endemà al matí, en Pere i els seus germans bessons, en Jaume i l'Estel, van córrer fins a la plaça. Però quan van arribar, van veure les cares preocupades dels músics i dels geganters. Un dels músics, que estava molt preocupat, els hi va dir: «El tambor ha desaparegut». En Jaume no s'ho podia creure. Sense el tambor, els gegants no podran ballar. L'Estel mirava al seu voltant pensativa. I si algú l'ha robat? Però en aquell moment, en Rufus va aixecar el cap i es va posar a caminar decidit cap als carrerons estrets del poble. En Pere ho tenia clar. Seguim el Rufus. El Rufus avançava amb un pas ràpid, travessant el poble com si seguís un rastre invisible. En Pere, en Jaume i l'Estel el seguien, esquivant les paradetes de la festa i les banderoles de colors. Finalment van arribar al parc del Turó. Els arbres eren alts i frondosos i l'aire era fresc i humit. En Rufus es va aturar. Va mirar-los fixament i després va desaparèixer entre els arbres. En Jaume va empassar saliva. «Hem de seguir-lo!» L'Estel va somriure emocionada. «I tant que sí!» I així els tres germans van endinsar-se entre els arbres rere en Rufus, amb el cor bategant fort i ple d'emoció. Després de caminar una estona, van arribar en un petit clar on hi havia una cabana vella de fusta. Dins la cabana, una llum tènue ballava a través de la finestra. Des de dins es podia sentir un so profund. Bum, bum, bum. L'Estel es va apropar a la porta. «Potser és aquí dins?» En Jaume va mirar en Pere, esperant una resposta. En Pere ho tenia clar. «Entrem-hi!» Van empènyer la porta i es van trobar una figura alta i misteriosa. Un home prim amb una barba blanca i una túnica fosca. Estava assegut davant del foc. Al seu costat estava el tambor desaparegut. Amb un xiu-xiueig, el bruixot del silenci va parlar. «Sabia que vindríeu». En Pere va fer un pas endavant. «Per què has agafat el tambor?» El bruixot va fer una ganyota i es va quedar en silenci. Semblava dubtar. En Rufus, aprofitant aquell moment, es va apropar amb un pas sigilós i es va fregar suaument contra la seva capa. El bruixot va sospirar. «Massa soroll em molesta, només volia una mica de pau». En Pere va somriure. «Doncs vine amb nosaltres. Et prometem que la música no és només soroll. És alegria, ritme i emoció. Vine a la plaça i escolta-ho tu mateix». El bruixot del silenci es va quedar pensatiu i finalment, amb un gest de la mà, va alliberar el tambor. Quan van arribar a la plaça, el poble sencer els esperava amb impaciència. Els músics van col·locar el tambor al seu lloc i el Pere va donar el primer cop. Bum! De cop, els gegants es van posar a ballar.
Tothom va aplaudir, va riure i van començar a saltar i a ballar. Però en Pere va notar una presència entre la multitud. A l'altra banda de la plaça, el bruixot havia aparegut. Ja no portava la túnica fosca, sinó una capa plena de colors vius. I, per sorpresa de tothom, es va posar a ballar. L'Estel va assenyalar-lo amb uns ulls brillants. «Mireu, ara ell també creu en la màgia de la festa!» I el Jaume va somriure i sembla que li agrada molt. I així, aquella festa major es va convertir en la més especial de totes, perquè aquell any no només van ballar els gegants, sinó que tothom, fins i tot el bruixot del silenci, ara conegut com el bruixot del ritme, es va deixar portar per la màgia de la música. I és així com el Pere, el Rufus, el Jaume i l'Estel van salvar la festa major de Sant Cugat. I ara et toca a tu, maneta amunt, subscriu-te i campaneta per no perdre't cap aventura. Ens veiem en el següent conte!